Avui presentem al conjunt del plenari el text regulador del preu públic per a l'ús de les instal·lacions del centre esportiu del Grau de Gandia. Uns preus públics que fins ara no havien passat pels òrgans competents de l'Ajuntament, situació que volem regularitzar. A diferència de l'anterior govern, este nou equip vol ajustar-se a l'estricta realitat i aplicar criteris de gestió que asseguren la viabilitat del centre esportiu. D'ahir que alguns preus públics hagin sofrit alguns canvis. Hem aplicat tarifes reduïdes als sectors de la població que requereixen especial atenció, com poden ser els joves i estudiants, els discapacitats, els aturats o els pensionistes. I hem potenciat, amb preus també reduïts, l'ús de les franges horàries que eren menys utilitzades. En general, les quotes de les activitats, diguem, en sec, s'han modificat molt poc o res en alguns casos. I pel que fa a les activitats d'aigua, els cursos d'iniciació i perfeccionament mantindran la mateixa política de preus que s'estableix al poliesportiu. Mentre que la quota de bany lliure específica i que precisament era la que provocava la descompensació en la viabilitat del centre, segons el criteri dels tècnics experts en la matèria, desapareix. Cal recordar que l'anterior govern no va aprovar aquests preus públics per cap òrgan reglat degut a la situació de concessió que tenia aquesta instal·lació, però tampoc ho va fer en el moment en què van comanar la gestió a l'empresa pública Iniciatives Públiques de Gandia. Este fet ha provocat que la gestió siga enormement deficitària, amb la impossibilitat de dur a terme les tasques de manteniment necessàries i imprescindibles en un espai tan sensible i obert al públic com és el cas del centre esportiu del Grau. Els últims anys, tant la piscina com el gimnàs han anat patint la deixadesa del seu manteniment, situació que volem revertir de manera immediata amb l'aprovació d'aquests preus públics, realistes i avalats per un estudi de viabilitat econòmic seriós i rigorós. I anem més enllà. Hem iniciat els tràmits per revertir la gestió d'IPC a l'Ajuntament de Gandia, perquè, com sabeu, l'empresa es troba ara mateix en liquidació i li és impossible assumir les inversions que aquest centre requereix. Una vegada la titularitat de la gestió siga de l'Ajuntament, el nostre objectiu és reparar les instal·lacions i posar-les al dia després de 4 anys de deixadesa, per a donar el millor servei possible. I per això hem contemplat també una partida econòmica al pressupost de l'any 2007. Però si voleu que parlem d'això, doncs parlem-ne de tot i parlem també dels informes del 2014, on Sanitat vos deia que ni siquiera netejaven la piscina, vostès no feien el manteniment adequat de l'aigua i no analitzaven l'aigua, rebien informes de conselleria del seu propi partit dient-los que allò que estaven fent era perillós i que podia derivar en una legionela i no feien cas. Els informes confirmen que vostès també van rebre comunicacions i que no van fer públic i, a més, no van tancar la piscina, les instal·lacions, perquè, clar, com no feien analítiques, no sabien si tenien alguna bactèria, no? Nosaltres, la primera resposta que vam tindre davant d'uns paràmetres que no eren adequats va ser tancar la instal·lació per precaució i complir perfectament en el protocol de la Generalitat. Si el pecat que hem fet nosaltres és tancar en el moment, uno, en què la piscina ha trobat una bactèria o uns paràmetres anormals en la analítica, pues sí, hem pecat això. Si el pecat que hem fet és no comunicar una qüestió que és responsabilitat de Sanitat Pública, doncs sí. Nosaltres hem pecat de prudents per tancar les instal·lacions en el minut 1 que vam rebre una telefonada informant-nos que algun paràmetre no estava com calia. La piscina és de l'empresa pública i la responsabilitat sanitària és de conselleria. Però tant la senyora Liduvina Gil com jo vam actuar immediatament per responsabilitat i a l'espera de les directrius de Salut Pública, que és qui té les competències i en qui es van reunir el dimecres passat, és a dir, ahir. Si això és el nostre pecat, doncs sí, almenys nosaltres hem actuat i ens trobem en aquesta situació també per la desídia dels últims 4 anys en el manteniment de les instal·lacions. Si volen que entrem en el debat del tema que estem parlant, doncs ja li conteste també. Li he recordat també la seva fallida gestió quan va cedir el centre a una entitat sense el corresponent contracte, aplicant uns preus que no havien sigut aprovats per ningú òrgan municipal. Els he de recordar que al final vostè mateixos es van fer eixir de les instal·lacions. La seva gestió només ha fet que contribuir a la mala imatge d'aquest centre. Em podrien dir vostès també quin òrgan va aprovar mentre estaven governant i en quins estudis es basaven per aplicar aquestes tarifes? Perquè sí, estem pujant algunes de les tarifes, la tarifa ordinària de 42 euros es manté i senyor Barber, que no s'entera el millor perquè no va a les comissions, els preus es pugen este any i no tornen a pujar-se mai més. No sé què inventa vostè. I per un altre costat, tant que deixen en la no competència deslleial, el que fem és aplicar uns preus que estan a l'ordre de dia en la resta de gimnasos de la ciutat. És a dir, basat en un pla de viabilitat econòmic que avala un expert econòmic en la matèria i que a més s'adequa
als preus que estan establits en els tres centres esportius.